projecte és, eh, és la continuació d'un projecte familiar, és a dir, això era una, peti, una petita explotació, una finqueta xicoteta amb oliveres que el meu pare eh, doncs va anar plantant i va anar recuperant de, del seu pare i dels seus familiars. El meu projecte consisteix en continuar aquesta inèrcia o donar-li inèrcia amb força des de fa quatre anys, eh, recuperant inclús les parcel·les que no estaven plantades, eh, diversificant també la producció de vi. El nom de Tossut és, eh, és, un, és, un, Tossut és un cabota, és un algo dur, cap dur, eh, i jo tinc un ruc, que són tossuts, perquè fan el que volen i quan volen, però també són molt ferms i, i fan coses que ningú pot fer. Per tant, el projecte en si és l'otosut. Nosaltres fem dos olis, principalment. Eh, el motiu de fer obert no, no, és, no és una cosa o una altra. Nosaltres fem verd perquè busquem eixa connotació, diríem més afruitada del verd. I el que fem és, un oli premium amb unes varietats que fem un oli de finca que ens semblem les mateixes varietats que tenim a la finca d'una manera conjunta. I, per una altra banda, fem el Fafarenca, que és una varietat d'agres de la zona de la Mariola, que així la collim ara i és molt, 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 molt verda, que un any ens estrenem amb una monovarietal del Fafarenca ecològic en verd. Les varietats, per exemple, que no, que no tenia, a lo millor, i ara he plantat de nou i hi hem peltat algunes, eh, són dirigint el producte a ese producte que vull fer jo, a un oli diferent, perquè en definitiva la diferenciació ens dona la supervivència, ens no? fa vendre una cosa que no la té ningú. Som un col·lectiu en el qual estem buscant aquesta diferenciació del territori diènic amb unes varietats autòctones. Aquestes varietats són les que jo potencia dins de la meva finca, no? que és la blanqueta, la manxanella, l'alfafarenca, la i eh, en aquestes tres són les que jo tinc. I després tinc una petita proporció que són eh, arbequines, que li dona una dolçor i a mi m'agrada, i per tant, com és la meva finca, pues jo li he donat un toc. ¿Nos puedes decir más o menos porque hay que... aceites que están hechos en Javea, aceites que están hechos en el interior, Correcte. en el sur de València? Això, per entendre-nos, és una regió que té unes condicions agroclimàtiques molt semblants, tot i que no tenen res a veure perquè n'hi ha molt de gradient tèrmic, a lo millor a l'interior i menys a la costa, sí que tenim una afluència dels vents de llevant quan vénen les pluges. I això dona unes característiques, sobretot de flora, de lo de diànic, perquè això ho vam agarrar nosaltres quan creàvem l'associació. Precisament això és el que ens diferencia de la resta. És com si diguerem, des de l'entrada del mongó, de la punta de la Marina Alta, cap a l'interior, fins al final de totes ser, les serralades que van pujant, Serrella, Aitana, Eh, Serra Mariola, tot, fins a l'interior, som el que considerem nosaltres que són unes característiques úniques i que ens diferencien d'altres zones. Per això és que vam fer aquest col·lectiu. Què diferenciaria tu projecte del rest d'altres de projectes relacionats amb l'aceite? No, quasi tots els projectes tenen la seva diferenciació. El nostre, possiblement, pues, siga un retorn. O sigui, jo he estat 17 anys vivint a Catalunya i em vaig formar allí. Eh, soc enginyer agrònom i recupere el tornar a sí. Eh, la diferència és que jo vinc a viure a l'indret mateix on tinc les explotacions, dalt de la muntanya, amb la meva família i els meus fills. I clar, és un projecte molt familiar en el qual convidim amb les mateixes oliveres i, i vinya contínuament. Com una combinació d'aceite, amb què altres productes de la marina? Com t'agrada a ti comer l'aceite, tomar l'aceite, solo, amb pa? Con... A mi l'oli m'agrada té moltes combinacions, però una prova d'oli és un oli amb una bona llesca de pa torrat, un pa bo, i una tomaca feta del, del terreno, saps? I d'alguna varietat d'estes que són de veritat bones i mauren de dins cap a fora i no de fora cap a dins. Això i un pessic de sal és, per mi és l'excel·lent.